Hola, estudiosos del cubisme. Durant l'estiu del 1911, i mentre Braque i Picasso es trobaven treballant junts a Ceret, al sud-oest de França, prop de la frontera espanyola, els dos artistes van trobar un procediment per clarificar les imatges dels seus quadres i es van posar a pintar composicions que resultaven més llegibles. Van aixecar una armadura lineal clarament visible en els seus dos grans gravats, Ampolla de Marc i Gilot, 1911-12, per indicar les distàncies i donar una unitat a la composició, en tant que una estructura associada a la base de plans i cubs, sobre la qual es trobaven inscrits detalls realistes, conferia volum i servia per integrar especialment el primer pla amb el fons de la composició. L'ús d'una tela oval és també característic d'aquesta fase de la pintura cubista perquè, com diria Braque, li permetia redescobrir una sensació de verticals i horitzontals. En aquesta pintura d'un interior de bar, Braque aboca l'espai i la profunditat variant la mida, l'opacitat i la col·locació de lletres i números. Un rètol a la paret del darrere, Boc 30 C, anuncia una tassa de cervesa a un preu raonable, mentre que Val, a la part inferior dreta, fa referència a una sala de ball. La forma allargada del centre s'identifica com una ampolla d'aiguardent mitjançant la seva etiqueta Marc Vieux. La forma arrodonida es pot llegir com un vidre d'una taula o com una part d'un violí o violoncel, una ambigüitat lúdica típica de l'estil cubista de Braque i Picasso en els anys anteriors a la Primera Guerra Mundial. Però Braque i Picasso van trobar també útils els llenços ovals perquè no tenien angles, on la definició de l'espai tendeix a ser ambigua i, en conseqüència, els facilitaven la concentració al voltant del tema i la creació d'una estructura pictòrica més compacta. La incorporació de sorra de Braque a determinades zones del seu pigment, innovació d'aquest període, potencia la diferenciació de superfícies creada per les variacions de pinzellades i augmenta les subtileses de la coloració. L'ús de sorra concorda amb la convicció de Braque que les qualitats tàctils defineixen l'espai. Malgrat aquest èmfasi en la materialitat, la imatge continua sent evanescent. Una altra característica d'aquesta fase són les pinzellades trencades amb les que creaven una palpitació lluminosa, diferenciaven entre els plans i aconseguien que la superfície de la tela fos més vibrant i tàctil. Tots aquests procediments poden apreciar-se en natures mortes com violí i palmatòria de Braque del 1910 o natura morta amb clarinet de Picasso del 1911. Però encara resulta més evident en composicions de figures com Home fumant amb pipa o El portuguès de Braque, amb dues del 1911. En què consistien aquests procediments? En construir complexes bastides lineals, en aquest cas, llargues línies verticals a intervals aproximadament iguals i conjunts de triangles isòsceles i desenes de petites marques de pinzells entrellaçades i superposades com a peces d'un trencaclosques. Si bé la majoria de les marques en Home fumant amb pipa són desconcertants en termes de representació i serveixen principalment per establir ritmes visuals, alguns fragments d'informació gràfica són llegibles. El tub blanc, que es veu fàcilment per sobre de la meitat de la pintura, ajuda a situar el cap de l'home amb el seu bigoti mig il·luminat i mig fosc, el que suggereix com un costat del seu rostre està orientat cap a alguna font de llum. L'ull i el nas es poden discernir extrapolant la col·locació del bigoti. Una forma rectangular blanca a la part inferior, un tros de paper, indica on buscar les mans de l'home. L'home fumant amb pipa representa presumiblement l'interior d'un cafè poc il·luminat i ple de fum. Per aquest motiu, les lletres Rest i les lletres A suggereixen restaurant i jornal. El portuguès de Braque va ser probablement la primera pintura en què van aparèixer lletres estergides. Aquesta innovació, una aplicació inesperada de les eines d'un pintor decorador,
ha sens dubte d'atribuir-se a Braque. En una natura morta seva, pintada a principis de 1910, apareix un diari amb els seus titulars deletrejats, però en ell les lletres serveixen tan sols per identificar la forma i no exerceixen cap funció estructural en la composició. No obstant això, a partir de l'estiu del 1911, Braque i gairebé a continuació Picasso es van posar a emprar paraules, lletres i figures com un element pictòric actiu. És a dir, no es limitaven a tractar-les com si d'afegits ornamentals es tractés, sinó que triaven aquelles que guardessin una relació amb el tema del quadre, contribuint d'aquesta manera a aconseguir el realisme de la representació. Exercien, així mateix, una funció comparable al clau trompe-l'œil de la natura morta que Braque va pintar el 1909 pel procediment de ressaltar paradoxalment la separació existent entre la pintura i la realitat. Les lletres estergides consistien, segons Braque, en un conjunt de formes que no es podien distorsionar perquè, en ser planes, no estaven en l'espai. I per aquest motiu, per contrast, la seva presència en el quadre feia possible distingir entre els objectes situats en l'espai i els que no hi estaven. En altres paraules, subratllaven la naturalesa bidimensional de la superfície pintada, dotant al mateix temps el contingut objectiu d'una connotació especial. El mateix es pot dir de Majolí, la tornada d'una cançó popular interpretada en una sala de música parisenca que freqüentava Picasso. L'artista suggereix aquesta associació musical en situar una clau de sol i un equip de música a prop de les lletres en negreta. Majolí també era el sobrenom de Picasso per a la seva amant, Marcel Humbert. Està lluny de ser un retrat tradicional, però hi ha pistes sobre el seu contingut representatiu. La massa triangular central indica subtilment la forma del cap i el tors d'una dona i un grup de sis línies verticals en el centre inferior de la pintura representa les cordes d'una guitarra que la dona toca. Sota de les cordes, quatre dits, amb un colze angular a la dreta, i en la meitat superior, potser un somriure flotant. Junts, aquests elements suggereixen a una dona sostenint un instrument musical, però la imatge insinua la realitat només per negar-la. Els plans, les línies, els senyals espacials, els matisos i altres empremtes del llenguatge il·lusori de la pintura s'abstreuen dels usos descriptius. La figura gairebé desapareix en una xarxa de plans semitransparents, llisos i de vores rectes. Després de visitar en el mes d'abril en Braque Le Havre, la ciutat natal de Braque, Picasso va pintar al maig del 1912 les teles Violí, Got, Pipa i Àncora i Recorde el Havre. Aquestes teles són plenes d'al·lusions a aquest viatge. Trobem les referències al punt de destí Havre i Honfleur, els noms de dues ciutats situades a cada costat de l'estuari del Sena. En el segon apareix Honf, completant Fleur de la primera tela, i podem llegir Souvenir du Havre, escrit de manera similar als rètols que porten els souvenirs. En les teles d'aquest moment, és inusual el contrast que es produeix entre unes àrees de color monocromes i altres brillants. L'inici de la cinta de Souvenir de color blau i la bandera tricolor francesa que hi ha al damunt fan referència al port marítim, igual que els colors que trobem a la part superior de l'altra tela. A la tela Violí, Got, Pipa i Àncora podem reconèixer les parts que representen un violí sencer. El mànec, a la part superior, tres línies com a referència a les cordes i dues cavitats de la caixa de ressonància en forma de F al centre. A la dreta i esquerra podem identificar els signes cubistes d'un got. La pipa, que fumaven els dos artistes, està a l'esquerra. Les parts de l'àncora estan representades a la part superior dreta i al centre, una de les seves puntes corbes es doblega com una fletxa assenyalant la zona superior on es troben unes lletres. Trobem també referències personals de Picasso i Braque. Les lletres W i Bo
formen juntes la sinècdoque de Wilbur, una transformació de Wilbur Wright, el nom d'un aviador pioner de l'època, renom amb el qual Picasso va batejar a Braque. Braque va arribar a signar fins i tot alguna obra com Wilbur. Els dos artistes es referien a si mateixos com si fossin pioners fraternals, com si fossin els germans Wright. A més, Wilbur Wright va morir el 30 de maig de 1912, quan Picasso estava pintant aquestes teles. Les lletres Soirée de Part tenen almenys dos significats possibles. El primer, com a tarda de partida. Braque va escriure a Eva des de Le Havre: la nostra estada acaba demà a la nit, 28 d'abril. Tornem a les 11:50. Demà anem a Honfleur. A la part superior de la pintura hi ha les lletres Major, Li, i la metonímia d'Eva i d'una cançó popular. El segon significat de les paraules fa referència a les Soirées de Paris, una efímera revista mensual, radical, fundada per Apollinaire, René Dalys, André Salmon i André Tudesque, que va aparèixer per primera vegada al febrer del 1912. Tenia uns 40 subscriptors. A la portada de novembre del 1913 va aparèixer aquesta tela. Moltes de les obres de Picasso formen jocs de paraules verbals, auditius o visuals com a elements d'un sistema sínic cubista. Com Françoise Gillot subratlla, Picasso va estar tota la vida interessat pels jocs de paraules i el seu ús és una forma de mantenir el caràcter multiaccentuat del collage com a signe. El joc de paraules apareix també en retrats, amb significants socials com en l'aficionat, pintat a Sorgues el 1912. Sabem per una carta que Picasso va escriure a Braque, datada el 10 de juliol, que havia transformat una tela ja començada, que representava un home, en un aficionat. Crec que quedaria bé amb una banderilla a la mà. A més, estic intentant donar-li un rostre molt del sud, deia Picasso. En aquesta època, les curses de braus eren un ritual important en les vides de Picasso i Braque. Picasso va escriure a Kahnweiler el 9 de juliol: he estat a Nimes i he vist una corrida de toros. És una mica estrany trobar la informació característica d'un art en un altre art. Podem identificar algunes parts dels atributs de la reconstrucció de l'aficionat que fa Picasso. Per exemple, un barret negre tipus trilbí flexible, una cara amb bigot i perilla, una pitrera de llaç blanc amb una camisa formal de coll d'aletes, una ampolla amb les lletres MAN, les paraules Le Torero, el nom d'un periòdic taurí, en primer pla, al centre una banderilla, les lletres TOR, el topònim Nimes, famosa per les curses de braus, a més de les restes romanes. A més, una guitarra en posició vertical amb les clavilles al mateix nivell que el cap de l'home, la cavitat de la caixa de ressonància i les cordes just per sota de les lletres TOR, que probablement fan referència a Torero. Les lletres MAN de l'ampolla al·ludeixen probablement a l'etiqueta d'una beguda, potser la camamilla, un xerès sec i suau. Formen part també de Manada, el grup de bous que porta el bover. Quina classe d'aficionat amb un tipus de rostre molt del sud es representa en aquest context? Les curses de braus del sud atreien una gamma variada d'espectadors, incloent obrers i petits propietaris minifundistes. La petita burgesia, que tenia aspiracions socials, aprofitava l'ocasió per vestir-se de festa, anar a la cursa de braus i fer algun altre negoci. També hi anava un públic més aristocràtic, diferent del que anava als esdeveniments locals més barats i menys prestigiosos. En el pensament i comportament de la classe privilegiada del sud de França, l'hispanisme era un senyal de distinció social. Picasso fa una referència irònica a aquest fet, de manera que l'aficionat porta una banderilla a la mà. Picasso i Braque van incorporar als collages i papier collé d'aquesta època alguns elements que constitueixen l'antítesi d'un art autònom o pur. Retalls de diari amb esdeveniments sociopolítics contemporanis, novel·les romàntiques publicades per capítols, innovacions científics i tota mena d'anuncis. Moltes d'aquestes obres
estan basades en la natura morta tradicional, però aquests materials donen al mètode de representació i als temes un significat que no existia en les representacions convencionals. Picasso, a més d'utilitzar els jocs de paraules, va incloure alguns significants de la cultura popular de masses, com els anuncis, els productes quotidians i les màscares fetitxes, procedents de la base social de la seva experiència, que qüestionava la pràctica de l'art culte. Es veu obligat a utilitzar aquest recurs perquè el sistema cínic existent de l'art culte forma part d'una ideologia dominant establerta que no pot ser utilitzada per a representar l'experiència de la crisi social o canvi revolucionari. La contradicció és que, tot i que Picasso i Braque i els cubistes no es consideren com una elit jeràrquica, sinó com un grup social resistent i independent, la seva obra pot ser apropiada i modificada completament, ja que reintegra els signes d'una font potencialment subversiva al sistema de l'art culte. Aquest és el risc, i potser el parany, de realitzar un tipus d'art resistent o d'oposició al capitalisme modern, que es desenvolupa convertint-lo en mercaderia i així neutralitzant la dissidència. Els collages de Picasso juguen amb els convencionalismes existents i conviden a la reflexió i a la controvèrsia. Hi ha un significat concret de l'ús que fa Picasso de les paraules i els textos, ens podem preguntar? Hi ha una referència més probable que una altra? Hem d'interpretar les paraules remarcades en el seu sentit literal o cal recórrer al context original de les notícies presentades a l'anunci o a l'etiqueta o a la nova relació estructural que es crea entre les parts del collage al nou text? Per respondre a aquestes qüestions, es proposa l'anàlisi semiòtica de la natura morta o bon marché de Picasso. A la dreta hi podem veure els signes cubistes d'un got i a l'esquerra els d'una garrafa, al costat del que sembla ser una caixa amb una etiqueta al centre. Un retall de diari sota la garrafa ens informa de l'assassinat del ministre Nazim Pasha el 23 de gener del 1913. Es tracta, per tant, d'una referència a la guerra balcànica. L'etiqueta del gran magatzem, o bon marché de París, fa referència no només a les mercaderies contemporànies, sinó que serveix també per fer jocs, tant de la relació entre el que percep i el que és percebut, com amb els conceptes del que és real i el que és representat. L'etiqueta real està posada de manera il·lusionista. Sembla retrocedir com si fos la part superior d'una caixa, amb el front estampat i una banda en ombra. A més, en tota l'obra s'ha utilitzat un mateix paper estampat que suggereix l'existència d'un pla pictòric vertical. Això contradiu la representació il·lusionista creada, que incita l'espectador a interpretar l'etiqueta com si fos un altre pla vertical. Damunt l'etiqueta, un tros de la pàgina de Le Journal, de la qual ha seleccionat tres anuncis diferents combinats en el collage per formar una relació nova i especial. 1. Un anunci de venda de roba interior de Samaritain, un altre gran magatzem parisenc. 2. Un anunci d'una màquina d'escriure, la Torpedo, anunciada com una màquina per a l'escriptura moderna. 3. Un anunci de massatge, de caràcter mèdic i estètic. A més de combinar aquests anuncis, els altera. Pinta sobre algunes parts de l'anunci de la venda de llenceria, deixant, justament sense pintar, el tors superior de la dona, el preu 2 francs 85 cèntims i les lletres Sama, arrel de Samaritain, que ha de completar l'espectador. També ha tallat la A de gens, de tal manera que ara només queda gens. Gen, que significa tribu o raça, s'usava en to jocós per referir-se a les dones després que La Fontaine, escriptor de rondalles del segle XVII, exposés que Jean Feminin volia dir el vell sexe. En el context de les altres paraules i de la imatge de la dona anunciant llenceria, les paraules Jean Serieux, demandé partout,
podien ser interpretades com «es necessiten dones serioses al vell sexe a tot arreu». Sota l'etiqueta o bon marxer, una taca de pintura Ripollin, no d'una marca comercial, sembla crear un espai en blanc, igual que el got de la dreta amb les seves estries detallades. Però la taca és una figura amb una estructura formal, una realitat que contradiu l'expectativa visual de veure el blanc com un forat de caràcter il·lusionista i que contradiu, a més, les paraules «tru», «forat» i «ici», «aquí», en caràcters negres. A més, l'efecte il·lusionista del blanc sobre el negre, les lletres «sama» o del negre sobre el blanc «tru» i «ici», és un element del llenguatge de la tipografia periodística. Per tant, tenim un altre cas en el qual es barregen els signes de la cultura de masses amb els de l'art culte. Es tracta d'establir un contrast econòmic i social entre dos grans magatzems o es pot fer una lectura centrada en possibles jocs de paraules sexuals? Bon Marché va ser el primer gran magatzem que es va obrir a França. La primera pedra es va posar el 1869. El 1912 va ampliar les seves instal·lacions i quan Picasso va fer el collage estava gaudint dels seus anys daurats. El 1910 va vendre mercaderies valorades en 227 milions de francs, mentre que Samaritain, fundat el 1870, va tenir una facturació de 110 milions de francs. Bon Marché va crear la imatge de la casa apropiada, la indumentària correcta, la bona vida burgesa i una visió de la cultura burgesa, intentant convèncer la gent de classe mitjana que, en una societat moderna, aquesta era la forma en què havien de viure. Bon Marché va obrir les seves portes a tots, però la majoria de vegades només la burgesia les va traspassar. Existia, indubtablement, una clientela de la classe treballadora, però el seu nombre es va veure limitat per la política de només diners en efectiu. El magatzem va crear el seu estil en relació al barri on s'assentava i va ser conegut per la seva opulència, les seves regles catòliques i les seves formes bien pensant. El collage o Bon Marché de Picasso combina un anunci publicitari de vendes de Sama, Ritain, amb un altre que possibilita facilitats de crèdit a 20 mesos. El segon es referia realment a la màquina d'escriure Torpedo, però en el context d'aquest collage indica aparentment la possibilitat de crèdit a Samaritain. No obstant això, l'etiqueta de Lingerie Broderie del departament Bon Marché, acompanyada de pagament només en efectiu, estableix d'aquesta manera un contrast econòmic i social. Es pot, també, establir una lectura del collage centrada en possibles jocs de paraules sexuals i en el que pot significar la imatge del que és femení. Edward Frey ha afirmat que l'escena amb una ampolla i un got sobre la taula podria fer referència a un cafè. Una dona, d'aparent vida alegre, està asseguda rere la taula. El seu cap està indicat amb l'anunci del diari, el seu cos, combinat amb la taula, amb l'etiqueta de la roba del magatzem, i les seves cames sota la taula amb el retall de diari amb el joc de paraules «leng, be, tru, ici». El joc de paraules sencer, per tant, diu «au bon marché, leng, be, tru, ici», que pot traduir-se com «algú pot fer un forat aquí gastant-se pocs diners». Aquesta doble significació sexual, verbal i visual és també particularment notable perquè no representa d'una forma il·lusionista la profunditat pictòrica i les relacions especials. En resum, doncs, les lletres i les xifres estergides reafirmen les intencions realistes del cubisme com a part del desig d'aproximar-se el més possible a cert tipus de realitat, va comentar Braque, però les seves implicacions són encara més grans. En primer lloc, en un estil en el qual un dels principals problemes havia estat sempre la reconciliació de la forma tridimensional amb el pla pictòric, escriure o estergir lletres sobre la superfície és la forma més definitiva de posar l'accent en el seu caràcter bidimensional. Braque insisteix en això quan afirma que les lletres eren formes que no es podien deformar perquè en ser planes existien fora de l'espai i la seva presència en la pintura, per contrast, permetia que un distingís entre els objectes situats en l'espai
i els que estaven fora. Gertrude Stein va expressar gairebé la mateixa idea quan va escriure. En les seves primeres pintures cubistes, Picasso es va servir de lletres d'impremta, igual que Juan Gris, per fer que la superfície pintada tingués l'aspecte d'alguna cosa rígida, i allò rígid era la lletra impresa. En segon lloc, les lletres en la pintura cubista sempre tenen un valor associatiu. La sèrie Majolí de Picasso pot posar-se en relació amb les natures mortes, amb instruments musicals i amb les pintures de músics gràcies a les connotacions musicals de les paraules extretes del títol d'una cançó popular. En tercer lloc, solen complir un paper compositiu i, en quart lloc, tenen un cert valor decoratiu.